L'Ajuntament de Banyoles prepara un acte d'homenatge als veïns i veïnes de Banyoles i resta de la comarca que van haver de marxar a l'exili republicà al febrer de l'any 1939. L'acte es farà el diumenge 22 de desembre al Pavelló de la Draga i s'emmarca en el projecte de memòria històrica que es porta a terme des del Consistori Banyolí i que inclou diferents àmbits. El 15 d'octubre de l'any passat ja es va celebrar a la capital del Pla de l'Estany un acte similar en homenatge als represaliats pel franquisme i aprofitant que es compleixen 80 anys de l'inici de l'exili republicà, aquest any es farà el reconeixement als exiliats. I ens va semblar que aquest homenatge no quedava del tot complet si no teníem en compte les persones que van haver de marxar, no? Que es van haver d'exiliar al final de la Guerra Civil. Com en aquella ocasió ha estat imprescindible la tasca dels historiadors locals Jordi Galofré i Miquel Rostollet, que han estat fent la recerca per quantificar les persones que van haver de marxar a l'exili. Es calcula que unes 350 persones de Banyoles i comarca van haver de fugir a França, essent internades per les autoritats franceses en camps de concentració improvisats i sense condicions, principalment el d'Argelès-sur-Mer. Uns quants van tornar molt aviat i van anar a parar a camps de concentració franquistes, com el de Sant Marcos a Lleó. Uns altres es van enrolar a companyies de treballadors estrangers, van ser empresonats pels alemanys i deportats a Mauthausen, on van morir 9 banyolins i veïns del Pla de l'Estany. Uns altres van anar a Rússia, que aleshores era la Unió Soviètica, on van patir les conseqüències de la invasió nazi. Uns altres van trobar acollida a Amèrica, sobretot a Mèxic. La majoria es van instal·lar a França, molts a la Catalunya Nord, especialment a Prada i a Illa. El fet que es dispersessin tant i que alguns no tornessin està dificultant la tasca de contactar amb els seus familiars i és per això que l'Ajuntament ha obert una campanya on demana a totes les persones que tinguin un familiar que es va exiliar que es posin en contacte amb l'arxiu comarcal del Pla de l'Estany. És molt complicat posar-nos en contacte amb els descendents. Ja va ser complicat amb el cas del Consell de Guerra, però aquí encara és més complicat perquè n'hi ha que no han tornat. I llavors, clar, si no han tornat, costa molt saber poder posar-nos en contacte amb els seus. Fins al moment s'ha pogut contactar amb més d'un centenar de famílies de persones que es van haver d'exiliar per poder portar a terme aquest acte d'homenatge. Durant l'acte es lliurarà als familiars un diploma en honor i memòria de cada exiliat per recordar i honorar la seva memòria. Es comptarà amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música de Banyoles i del Batxillerat Artístic de l'Institut Josep Brugolat. Joanó.